Mariló, Ricard, Sergi, Rocío, Cristina, Antonia, Anna, Pau, Paula, Júlia. Totes pesen més de 50 quilos. Gaudeixen d'un molt bon estat de salut. I totes són part de la generació D. otra con D. Amb la D és difícil. no sé, ahora me has pillado. me queda en blanco, Amb la D. Donant. Dinàmica. Donant, Sugerencias desde casa, donante. Divertida. Deportista. Soy un destroyer, soy un máquina, claro. Donante. Donant de sang. Dar amor, dar felicidad. Todo lo que sea dar. donante, pues, porque realmente no es solo dono sangre, doy lo que puedo de. Una generació de persones compromeses, altruistes, generoses. Una generació a la que no li espanten les agulles. La generació que no té ni edat ni límits. I tu, no et quedis enrere. Suma't a la generació D. Apunta't a donarsang.gencat.cat. Molt honorable president, amics, amigues, benvinguts totes i tots a aquest acte que celebrem amb motiu del Dia Mundial del Donant de Sang. Cada any el 14 de juny és aquest dia que d'alguna manera té tres objectius molt i molt importants. El primer és augmentar aquesta sensibilització i per tant també hem d'agrair avui al president que hagi donat sang perquè també augmenta aquesta sensibilització sobre la necessitat de disposar de sang i productes sanguinis segurs per transfusions. Donar també suport als serveis nacionals de transfusió de sang, a les organitzacions de donants de sang i a altres organitzacions no governamentals per contribuir i millorar i ampliar els seus programes de donants de sang voluntaris mitjançant l'enfortiment de les campanyes nacionals i locals. I posar en relleu la contribució crucial que duen a terme els donants de sang voluntaris no remunerats als sistemes nacionals de salut. Són tres objectius sense cap mena de dubte de gran transcendència, perquè disposar de productes de sang segurs és essencial per tractar persones afectades per diferents malalties, víctimes d'accidents i emergències o per poder dur a terme determinats procediments quirúrgics. Per tant, aquest reconeixement és un acte de justícia i alhora un estímul als valors que representa la donació de sang i que en el vídeo el recordava. Valors d'altruisme, de solidaritat, d'humanitat i de cohesió social. Uns valors inherents a allò que representa també el nostre sistema sanitari i les diferents entitats, professions i persones que el conformen. Per tant, el meu agraïment, el meu profund agraïment a tots els donants de sang i a totes les organitzacions pels valors que encarnen i per fer possible cada any l'atenció sanitària a milers i milers de persones. I abans d'entrar, quan estàvem aquí a l'Arxiu de Comptes, a mi el president preguntava quants donants tenim actius, i el senyor Ibarz contestava 485.000 persones, que vol dir que han donat com a mínim una vegada en els últims 3 anys. I es diu molt ràpid, es diu molt aviat, 485.000 persones. I tots aquests valors que representen, repeteixo, insisteixo, de solidaritat, d'altruisme, de cohesió, d'humanitat. Per tant, jo res més que donar gràcies a tots els professionals, a tots els donants, a totes les organitzacions de campanyes, a voluntaris, a emprenedors, també a les escoles, a les empreses, als clubs esportius, a totes les organitzacions socials que també en aquest dia i en tots els dies de l'any es volquen a donar sang i, per tant, a donar vida i, per tant, a ser solidaris.
moltes gràcies a tots, moltes gràcies per tota la feina que feu, que fan, i per tots aquests valors que representen, i també la meva felicitació a totes les persones i entitats que avui rebran també aquest homenatge més que merescut. Moltes gràcies. Bona tarda, molt honorable president, honorable conseller, president de la Federació d'Associacions de Donants de Sang, president de Creu Roja, senyores i senyors donants. Avui és un dia que, com a president del Banc de Sang, és molt especial per nosaltres perquè és un dia que volem, com crec que tots els que estem aquí, posar en valor la feina de la donació de sang, el moment de la donació de sang. I aquest, jo diria que petit i gran miracle que fa que cada dia a Catalunya hi hagin 1.000 donacions que arriben a pacients que ho necessiten en els nostres hospitals. I en aquest sentit, avui més que mai, vull agrair en nom del Banc de Sang aquest compromís, aquesta solidaritat que es manté durant tant temps al llarg de l'any per part dels donants. El Banc de Sang, vostès saben que té un model del que sempre hem fet, diguem-ne, molta bandera, que és aquest que diem el model vena a vena. Comença a la vena del donant i arriba a la transfusió una altra vegada a la vena del pacient. I nosaltres, entremig, tot el nostre personal, el que fa precisament és recollir la responsabilitat i la confiança seva i transformar aquesta donació en components sanguinis que són segurs i que són eficaços. I és aquest compromís el que els professionals del Banc de Sang fan que la seva feina sigui diferent, jo diria, especial, i els estimula cada dia perquè saben que el que ells fan depèn que tota aquesta cadena del vena a vena es mantingui i que la confiança en vostès no es trenqui mai. Vull que en aquest sentit, a banda de fer l'agraïment als donants, que avui és el seu dia, també vull aprofitar per fer l'agraïment als nostres professionals que fan aquesta part de la cadena i una vegada més davant seu tornar a ratificar el compromís de nosaltres com a institució del servei, diguem-ne, del sistema català de salut. Vull dir que moltes gràcies i bona tarda. Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, senyor Pere Aragonès, honorable conseller de Salut, Josep Maria Argimon, president del Consell d'Administració del Banc i Teixits, senyor Francesc Gòdia, directora general del Banc de Sang i Teixits, l'Anna Millan, president de Creu Roja Catalunya, altres autoritats, amics, donants, bona tarda a tothom. Voldria començar dient que vivim en un país extraordinàriament solidari. Després de més de 2 anys de pandèmia, molt durs, em sento molt reconfortat de veure que junts podem assolir els objectius que ens fixem. Estem molt agraïts a la increïble resposta ciutadana i institucional i com a president de la Federació Catalana de Donants de Sang també estic molt agraït al voluntariat de les associacions que han col·laborat amb el Banc de Sang fent possibles les campanyes de donació i l'atenció als hospitals on hi ha banc de sang. Avui celebrem el Dia Mundial del Donant de Sang. És un acte d'agraïment als donants de sang que en les seves donacions salven milions de vides a tot el món cada any. Tinc l'honor d'adreçar-me a vosaltres com a president de la Federació que coordina i dinamitza les associacions de donants de sang de Catalunya. Som 35 associacions amb més de 900 delegats voluntaris repartits als 600 municipis on a Catalunya
el Banc de Sang fa donacions de sang. Som persones solidàries que ens movem amb una consciència ètica i desinteressada per ajudar altres persones que necessiten sang o algun dels seus derivats. Som voluntaris. Dediquem un temps de la nostra vida per donar suport al Banc de Sang, per omplir de donants les campanyes diàries de donació a tot Catalunya i acompanyar i ajudar els seus equips mòbils. Els hospitals no podrien funcionar sense sang. A vegades no som conscients del privilegi que tenim de disposar d'una xarxa de donants que proveeixen altruistament de sang als hospitals. Ho donem per fet, però no és així en molts països. Cada donació és un tresor i cada donant ha de pensar que està fent un regal excepcional, un regal de vida. I com que la sang és un producte biològic, amb caducitat, és imprescindible que les donacions siguin constants al llarg de l'any. L'any 2021 hem atès més de 4.500 campanyes amb més de 279.000 donacions entre sang, plasma i plaquetes. Sabem que donar sang és donar vida. Donem part del nostre temps personal al benestar col·lectiu. La nostra recompensa i satisfacció personal és de ser testimonis de la resposta i la responsabilitat de la gent que s'acosta i participi a les campanyes de donació de sang. Acompanyar a nous donants. Saber que el banc de sang no pateix insuficiència de sang, plasma o altres derivats sanguinis i que pot atendre tothom qui ho necessita. El nostre voluntariat fa una contribució eficaç i útil a la millora de la qualitat de vida de tota la societat. Creiem en la sanitat pública, gaudim d'un bon sistema de sanitat pública i n'estem orgullosos. I una societat amb serveis públics que vellen per oferir una atenció de qualitat a les persones és una societat més justa. Ara ja no se senten aplaudiments espontanis i populars als carrers. Potser ja no toca. Ara cal els reconeixements testimonials i posar el reconeixement real com el que estem fent avui aquí. En nom de la Federació Catalana de Donants de Sang i les seues associacions, agraïm de tot cor a la Generalitat de Catalunya, al Departament de Salut, al Banc de Sang i Teixits, l'acolliment d'aquest acte de reconeixement als donants de sang, en un espai tan noble com el Saló de Sant Jordi del Palau de la Generalitat i presidit pel seu president. En nom dels homenatjats, dels donants de sang i de totes les associacions de donants de sang de Catalunya, moltes gràcies. Bona tarda, honorable president, conseller, autoritats, companys presidents de la Federació, Banc de Sang, directora, donants, entitats que també avui esteu homenatjats, companys i companyes de Creu Roja, de l'associació, amics i amigues de la donació de sang, perquè les persones que estem avui aquí se compartim aquest objectiu. Mireu, la Creu Roja fa molts anys que estem vinculats amb la donació de sang. Aquest any fem 150 anys que la Creu Roja està implantada aquí a Catalunya i des de l'inici, a través ja molts ho coneixeu, del banc de sang que hi ha a l'Hospital de la Creu Roja el 2 de maig, hem començat aquesta tasca i després quan ja entra el banc de sang i teixits, a través d'aquests convenis de col·laboració, seguim amb aquest compromís, amb aquesta aliança per continuar promocionant i impulsant la donació de sang a la ciutadania. Mireu, avui és el 14 de juny, és el Dia Mundial i per tant aquí toca només parlar d'una cosa, és agrair-vos, felicitar-vos, dir-vos gràcies a les persones que esteu aquí, als donants i donants i a les entitats, organitzacions que promouen també aquesta donació. Jo crec que avui és el dia que us toca, sou els veritables protagonistes, podríem dir que sou els herois i les heroïnes d'aquesta societat, que com dèiem abans, solidària. Catalunya és una societat molt solidària, moltes entitats socials, associatives, molt voluntariat. El voluntariat és un gran tresor, un valor intangible que la societat no pot pagar.
que a vegades ens descuidem d'això, no pensem en la tasca, en la feina que fem des de nivell de voluntariat. I vosaltres, els donants, sou el clar exemple d'aquest voluntariat, amb aquesta generositat, amb aquest esforç, sou capaços de dedicar 20 minuts tot sovint, cada mes, cada 2 mesos, i durant molts anys dedicar 20 minuts del vostre temps per compartir la vostra sang, per poder salvar vides. És un gest que, us deia abans, això es dona aquest títol d'herois o d'heroïnes de la nostra societat. Vull dir que avui crec que és el dia que us hem de... Poques coses més es pot dir després del que s'ha parlat aquí. Simplement és agrair-vos, felicitar-vos amb vosaltres, donants de sang, i també a les organitzacions, entitats, ajuntaments, escoles, municipis, que col·laboreu amb aquesta promoció, ajudant i col·laborant amb els professionals del Banc de Sang, a la Federació, i nosaltres, com us deia abans, hi hem estat sempre al costat. Vull dir, agrair també, com sempre fem, m'agrada fer-ho sempre, als professionals del Banc de Sang, perquè són gent que, a part que siguin grans professionals, també són grans persones amb vocació, als companys i companyes d'associacions de donants de sang, companys de Creu Roja, a totes les organitzacions, entitats i persones que ho feu possible, donants de sang i entitats que hi col·laboreu i fomentem que puguem arribar a tenir aquesta sang que per molts 470 o 450.000 donants de sang que tenim, jo crec que hauríem de poder aconseguir almenys arribar a una xifra doble o molt més. Jo crec que amb el vostre esforç, amb l'exemple de les persones com avui, que ara us donaran aquest reconeixement, persones i entitats, jo crec que sí que som capaços, amb la implicació, com sempre, del Govern de Catalunya, de poder-ho aconseguir, si no doblar aquesta xifra, fer-la suficient perquè tinguem suficient sang als nostres hospitals. Moltes gràcies. Hi ha gestos que només podem veure pels efectes que tenen. Petits canvis invisibles que porten a grans millores per totes les persones. Fa més de 30 anys que la Federació Catalana de Donants de Sang és una xarxa constant i sempre més forta de voluntaris i voluntàries que promouen la donació de sang. 35 associacions distribuïdes arreu del territori. Amb més de 900 persones delegades i voluntaris que participen en la societat i en el reconeixement al donant. Encarregades d'informar, mobilitzar, sensibilitzar i, sobretot, promoure l'altruisme. El nostre compromís amb la donació de sang és el compromís amb la voluntat de construir un món millor. Som donants. Som donants. Som donants. Som voluntàries i voluntaris. Som voluntàries i voluntaris. Petits gestos que donen vida. Bona tarda. Se'm sent bé? Sí. Avui volem donar les gràcies en veu alta a un seguit de persones, entitats i institucions que s'han destacat per la col·laboració amb la donació de sang. President, si és tan amable. Gràcies. Entitats. El Club Esportiu Tarragona Fundistes, que cada any organitza una campanya especial gràcies a l'empenta de Josep Maria Esterric Barceló. El Josep
Té la força necessària per combinar esport i donació. En Josep Maria recull el reconeixement. Impremta Pagès de Girona, pels 50 anys de col·laboració en molts camps de la donació de sang. Recull el reconeixement Josep Pagès Masdevall. Caldo Aneto, l'empresa d'Artés, s'ha implicat en la donació de sang dinamitzant col·lectes i col·laborant amb el Banc de Sang. Recull l'Anna Pons. Club Natació Mediterrani, entitat compromesa amb la donació i que durant les restriccions de la Covid ha obert les seves portes per fer-hi campanyes de donació. Recull l'Àlex Almeda Guerrero. L'Escola Malagrida d'Olot i els seus alumnes, que tot i no poder donar sang promouen la necessitat de la donació a través de projecte formatiu del Banc de Sang. Recull la distinció en Jordi Ferrarons. L'Ajuntament d'Igualada, per la seva implicació amb la promoció de la donació de sang. A més, aquest any és la ciutat que acull el Dia Mundial del Donant de Sang. Recull la tinent d'alcalde Carme Riera. Escola de Disseny Elisava, per la seva implicació a l'hora de compartir la necessitat de sang a través del programa de formació de ciència i dades, Experimentació 2. Recull el guardó Judit Pla Riera, que parlarà en representació de totes les entitats. Endavant, Judit. Benvolguts, benvolgudes, president, consellers, autoritats, entitats i donants homenatjats. És per nosaltres un honor rebre aquest homenatge a la promoció de la donació en un dia tan especial. Agrair al Departament de Salut de la Generalitat, al Banc de Sang i Teixits i la Federació Catalana de Donants de Sang la consideració i el reconeixement. Especialment a l'Aurora Massip i a tot el Departament de Comunicació, al doctor Enric Corteres i al Servei Estació pel seu suport, per guiar-nos en el projecte i donar-los les eines, conferències i informacions necessàries que ens han permès fer el procés d'investigació, anàlisis i conceptualització de les exposicions realitzades als darrers 2 cursos, centrades en la visualització de dades en relació amb la donació de sang i teixits des d'un punt científic i social. Per últim, a l'ISABA, que no només ens ensenya disseny, sinó que també li afegeix un valor ètic i de compromís social, proposant-nos projectes com aquest, que no només ens ajuden a treballar en casos reals, sinó que, a més, és una oportunitat de conèixer i aportar la nostra feina a una causa com la del Banc de Sang i Teixits. En especial, a Quim Moreno, Carla Molins i Francesc Ribot, per guiar-nos en el transcurs de tota aquesta experiència. Gràcies per aquest homenatge, però qui realment se'l mereix és tota la gent que dona sang i que estan aquí avui, presents, a la Federació i al Banc de Sang i Teixits, per poder treballar d'una forma única i modèlica d'aquest procés, que ens ha ensenyat sobre l'empatia, el compromís, la solidaritat i la importància de la seva labor. Gràcies. També hi ha moltes persones que ens ajuden a promoure la donació de sang. Homenatgem les següents. Conxita Pastoret Pascal. Porta la infermeria a les venes. Ha dedicat els darrers 15 anys
de la seva vida laboral a vetllar per l'organització dels equips mòbils del Banc de Sang. Antoni Miranda Pallarès. Forma part de l'Associació de Donants de Sang de l'Anoia des de la seva creació el 2009, on promociona sense descans la donació de sang. Sobretot, recordem les cançons escrites per ell cada Nadal i dedicades als donants. José María Arnal Isart, un donant excepcional que el 5 d'abril va fer l'última donació, convertint-se en un donant per sempre. Entre sang, plasma i plaquetes ha sumat 149 donacions. Francisco González Ibáñez, conegut amb el sobrenom de Patxà. És donant des de fa molts anys i ha inculcat la importància de la donació de sang al club que presidia, el Lloreda, a través de nombroses iniciatives. Matilda Galvé Ferrer, amb gairebé 80 anys, està superjubilada com a donant de sang, però no deixa de donar amor cada campanya de Martorell, on ens ajuda com a voluntària. Gràcies. Maria Dolors Blancher Pou i Josep Puig de Fàbregas Auger han estat donants de sang des de ben joves i entre els dos sumen més de 40 anys col·laborant a les jornades de donació de sang a Sant Celoni. Marta Mas Ayats. Des de ben joveneta sempre ha estat al costat dels donants de sang. Per això, quan es va muntar l'associació l'any 1998, va ser de les primeres en formar-ne part. Natividad Gracia Hernández. Va ser donant fins l'any 2011. Ara manté el compromís amb la donació com a delegada de l'Associació de Donants de Sang del Baix Camp, col·laborant tant com pot amb les campanyes de donació. Teresa Llebre Privat. Anima entitats, associacions i tothom qui faci falta per convertir les campanyes de donació en un èxit. Té, en el seu marit i la seva filla, els millors aliats. Conxita Montenegro Famada. És una dinamitzadora nata que arrossega tothom qui faci falta a les comarques gironines a donar sang o plasma. Endavant.
Maria Pijuan Llordax és una poetessa de la sang que promou la donació a través de la cultura. Josep Vinyado Pujol dona sang i plasma i sempre que pot encoratja altres flixancos a donar. Com lo riu, ell també és vida. Carlos Barrera Sánchez. Per primera vegada volem homenatjar algú a títol pòstum. En Carlos, ell tenia pànic a les agulles i quan veia arribar la unitat mòbil del banc de sang marxava ben lluny dient «Ja han arribat els arracatagaudes», vampirs en català. Però el Carlos no es quedava creuat de braços i va fer molt per la donació de sang. Avui, amb el seu exemple, volem homenatjar a un col·lectiu sovint oblidat. Totes aquelles persones que per un motiu o altre no poden donar sang, però que treballen incansablement per la promoció de la donació de sang. Carlos, per la teva implicació en la creació de la primera associació de la província de Lleida, des de la institució que presidies i a títol personal afavorint la donació de sang a la Vall d'Aran. Recull la distinció la seva filla Judit Barrera Boia. Teresa Manzano Carreras. Com a infermera ha dedicat tota la vida a la donació de sang. Ara, un cop jubilada, és presidenta de l'Associació de Donants de Sang Barcelona-Sant Pau i atenent els donants a l'Hospital del Vall d'Hebron. En nom de tots ells escoltem la Teresa Manzano. Bona tarda. President, conseller, representats de les tres entitats organitzadores, senyores i senyors, i d'una manera especial a les persones i entitats homenatjades i acompanyants. M'han demanat que parli en nom dels donants que avui hem estat homenatjats. També us vull dir que actualment soc una voluntària de l'Associació de Donants de Sang de Barcelona. Voldria compartir amb tots vosaltres unes quantes reflexions que tots sabem. Qui som els donants de sang? Som persones que a partir dels 18 fins als 70 anys ens apropem a uns serveis sanitaris, bancs de sang, fixes o mòbils. No perquè ens fa mal res, ni per demanar receptes ni consells, sinó per donar una part del nostre cos, la sang, a canvi de la satisfacció d'haver fet realitat un deute cívic. I perquè continuem sent fidels, hem de rebre per part dels equips sanitaris i dels delegats i voluntariat que col·laborem en les campanyes, un tracte i unes tècniques excel·lents. Com és que som donants de sang? Uns perquè els nostres pares ho han estat. La meva mare va fer la primera donació durant la Guerra Civil. Alguns per sensibilització professional o perquè algun familiar o amic va necessitar una transfusió o per altres motius. I ara nosaltres ho transmetem als fills, als amics i també als nets. Som donants, però, alguns de nosaltres amb un valor afegit.
la federació, les associacions i també el Banc de Sang necessiten tentacles per fer arribar als ciutadans el missatge que, de moment, la sang no es fabrica, que només les donacions poden donar resposta als malalts que la precisen. I aquí estem molts de nosaltres, donants, persones voluntàries i persones delegades de les associacions que dediquem una part del nostre temps en col·laborar en les campanyes que organitza el Banc de Sang. Ho fem amb molta il·lusió i amb molta imaginació, intentant mobilitzar molta gent amb la fita d'aconseguir nous donants i més donacions. Al costat nostre, dels que estem rebent aquest homenatge, hi ha persones que ens han ajudat a aconseguir els objectius. Són persones silencioses, donants, voluntàries i voluntaris, persones que avui no estan aquí, però s'ho mereixen tant com nosaltres. Us demano un fort aplaudiment per totes elles i ells. Moltes gràcies. Molt bona tarda a totes i a tots, conseller de Salut, secretària. També voldria saludar el president i la directora del Banc de Teixits, el president de la Federació Catalana de Donants de Sang, també el president de la Creu Roja de Catalunya i agraint a Pep Ferrer haver posat la teva veu també a disposició d'aquest acte. I volia saludar especialment a tots els donants i a tots els voluntaris, els representants d'entitats i associacions que avui us fan aquest reconeixement. Us fem aquest reconeixement en un acte extremadament bonic, perquè el que fem és posar en valor la solidaritat més personal, aquella que no es pot substituir. No podem substituir cadascú de nosaltres aquesta solidaritat que fem quan tenim la possibilitat de donar sang i de donar vida. I per tant volia posar en valor precisament aquesta solidaritat. Pere Casaldàliga ens va deixar molts pensaments escrits i un d'ells deia el següent: el que dono és el que em fa, no el que tinc. Quan més dono, més tinc, perquè sóc més. I crec que aquesta és una molt bona manera d'explicar la solidaritat, de la capacitat d'ajudar-nos entre les persones, de forma abnegada, de forma totalment altruista, d'ajudar sense esperar res a canvi, més enllà de contribuir al bé col·lectiu, al bé comú, sense esperar res més que ajudar a millorar el nostre entorn, la nostra societat, ajudar a facilitar que quan algú necessiti sang n'hi hagi de disponible per donar-li vida. I això és el que fan les persones que avui volem homenatjar, que fa també el Banc de Sang i de Teixits. Són dues cares de la mateixa moneda. Sense els donants, sense l'activitat de totes les entitats, voluntariat, que cada vegada que un autobús del Banc de Sang i de Teixits es planta a la plaça d'un poble, es planta en alguna institució, universitat, centre de treball, gràcies a la vostra tasca, a la difusió que se'n fa, a la sensibilització, és una campanya d'èxit. I gràcies també als professionals del Banc de Sang i de Teixits, també de la resta de professionals sanitaris i d'organitzacions com la Creu Roja, que fan possible que tot aquest sistema funcioni. El Banc de Sang i de Teixits a Catalunya és una de les institucions més singulars del nostre sistema sanitari, també en termes comparats, i és una de les institucions que fan una tasca moltes vegades no molt vista, que no surt molt als diaris, però una tasca absolutament imprescindible. Vaig tenir l'oportunitat, crec que era a l'estiu o a la tardor del 2020, de visitar el Banc de Sang i de Teixits. I allà ho vam fer
acompanyat de l'aleshores consellera Alba Vergés i del conseller Argimon, quan era secretari de Salut Pública. I vam veure les neveres on anirien algunes vacunes de la Covid, però aquell edifici extraordinari amb tota la tecnologia que té per mantenir adequadament el que és la sang que donem, els teixits, els ossos, fins i tot, i poder garantir el que és el trasllat d'òrgans, quan és el cas tota aquesta tecnologia, tota aquesta tècnica, tota aquesta ciència i capacitat tecnològica posada al servei de la salut, no seria res sense la solidaritat. Sense la solidaritat dels catalans i catalanes que donen sang, que donem sang, aquell banc de sang i de teixits, que és un orgull del nostre sistema de salut, seria buit. I si avui té tota aquesta capacitat de fer-ho, és gràcies a la solidaritat. Cada dia al món es fan 310.000 donacions de sang. D'aquestes, 1.000 són a Catalunya, un percentatge major del que és el nostre percentatge respecte a la població mundial. I això ens ha de fer sentir també molt orgullosos com a país, dels valors que col·lectivament hem rebut de les generacions que ens han precedit i que els que avui som pares treballem per traslladar també a les generacions que venen. Gràcies a la solidaritat de la ciutadania, avui Catalunya, quan necessita sang, és autosuficient. Gràcies a la solidaritat i a l'esforç de tots els professionals que acompanyen els donants, han establert un sistema de recollida dinàmic, que surt a buscar la ciutadania i que és un model d'èxit i un model de referència. I hem d'aprofitar cada oportunitat, també avui, per fer una crida a tota la ciutadania que pot donar sang, que ho faci. I que ho faci especialment en aquests dies en què hi ha una nova campanya de donacions. Venen uns mesos d'estiu en què moltes vegades això baixa una mica, malgrat tot l'esforç del Banc de Sang i de Teixits i dels voluntaris de traslladar també aquests autobusos al que són els municipis turístics. I puc donar testimoni de primera mà perquè el meu municipi, que és un municipi turístic, hi sou ben presents durant aquests mesos. Però hem de fer un esforç important per seguir garantint que sempre i en tot moment, quan es necessiti sang, quan es necessitin teixits a Catalunya, la solidaritat faci que estiguin disponibles. Que estiguin disponibles per donar vida, és a dir, per salvar vides. Quan donem sang, cadascun de nosaltres, no sabem on anirà a parar. Ens envien la informació amb l'anàlisi corresponent, cosa que també està molt bé, però no sabem on anirà a parar. El que sí que sabem és que totes les persones han de tenir dret a una assistència sanitària de qualitat i digna. Tothom ha de tenir dret a una assistència de salut quan ho necessita. I moltes vegades la sang es necessita davant de moments molt complicats, d'accidents, d'urgències, en què es necessiten intervencions, també d'intervencions quirúrgiques molt complexes. I per tant, quan donem sang, donem vida. I per tant, hem de seguir promovent aquesta solidaritat. Hem de seguir alimentant la solidaritat, cuidant-la i incentivant-la. Per tant, actes com avui, aquest acte tan bonic en el que hem fet aquest reconeixement a persones que tenen una llarga trajectòria de compromís amb la donació de sang al nostre país, són importants. Perquè un país ha de tenir referents. Un país ha d'explicar aquelles coses bones, no per sentir-se'n falsament orgullosos sense res més, sinó per generar exemple. I perquè aquest acte d'avui és també perquè sou un exemple per la ciutadania de Catalunya. I la ciutadania de Catalunya ho ha de saber i ha de seguir la tasca que heu estat fent fins al dia d'avui i la que continuareu fent durant molts anys. Casaldàliga deia: donar és el que ens fa, no el que tenim. Jo crec que avui, amb les persones i col·lectius que hem fet aquest reconeixement, un reconeixement que és evidentment extensiu a tots els professionals del sistema sanitari del nostre país,
al voluntariat i professionals d'altres organitzacions com la Creu Roja i a l'excel·lència professional i el talent que treballa al Banc de Sang i de Teixits, crec que és el millor exemple d'aquestes paraules de Pere Casaldàliga. Donar és el que ens fa, no el que tenim. A Catalunya es dona molt i, per tant, som un país amb molta solidaritat i amb molt de futur. Moltes gràcies, molt bona tarda a tothom. Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the curtain is high. Your daddy is strict and your mama's good looking. So hush, little baby, don't you cry. One of these mornings you're gonna rise up singing. Then you spread your wings and you take the sky. But till that morning there ain't nothing can harm you. With daddy and mommy standing by. Fish are jumping and the curtain is high. Your daddy is rich and your mama's good looking. Oh, so hush, little baby,
Moltes gràcies. Cal em tocaran el crostó, però la Tenia està aquí cantant perquè de la mateixa manera que hi ha els donants de sang, ella és receptora per una malaltia. Endavant, la segona cançó, perdoneu. Moltes gràcies. Bueno, vull aprofitar que tinc el micro a la mà per donar les gràcies als donants, perquè gràcies a vosaltres, persones com nosaltres, estem aquí, no? Vull dir que sembla un cliché, però us ho dic des de l'experiència, no? En els pitjors moments m'ha arribat la bossa de sang i en unes hores ja he estat millor, o sigui que gràcies perquè gràcies a vosaltres, mira, hi ha vides que no seguirien, és així, o sigui que moltes gràcies. Bueno, jo tinc una malaltia, és una malaltia minoritària d'origen africà que es diu anèmia falciforme. Si avui us podeu gravar el nom, així tots anem fent una mica de consciència d'aquesta malaltia, anèmia falciforme, i he necessitat bosses de sang per això, i aquesta és la meva relació amb el banc de sang, que els agraeixo la confiança per tenir-me en compte a mi i al Néstor també. I ara hem fet aquest tema que es diu Summertime, i una de les persones, dels artistes que va popularitzar Summertime va ser el gran trompetista Miles Davis, i Miles Davis també patia aquesta malaltia, de fet va morir a causa d'aquesta malaltia als 66 anys, i en honor a ell hem volgut portar aquest tema avui, hem volgut. I ara farem un altre tema que li tenim molt de carinyo, i posa la pell de gallina. És un tema d'una gran de la nostra terra, la Sílvia Pérez Cruz, i aquest és Vestida de nit. Fora aplaudiment pel Néstor, sisplau. Pinto les notes d'una vanera blava com l'aigua d'un mar antic, blanca d'escuma, dolça com l'aire, gris de gavines, daurada d'imatges, vestida de nit. Miro el paisatge, cerco paraules que omplin els versos sense neguit. Els pins m'abracen, sento com callen, el vent s'emporta tot l'horitzó. Si pogués fer-me escata i amagar-me a la platja per sentir sons i tardes del passat, d'aquest món d'enyorança, amor i calma, perfumat de lluna, foc i rom,
Si pogués enfilar-me a l'onada més alta i guarnida palmeres al record, escampant amb canyella totes les cales i amb petxines fer-lis un bressó. Els vells em parlen plens de tendresa, d'hores viscudes amb emoció. Joves encara, forts i valents, prínceps de xarxa, herois de tempesta, amics del bon temps. Els ulls inventen noves històries, vaixells que tornen d'un lloc de sol, porten tonades enamorades, dones i pàtria, veles i flors. Si pogués fer-me escata i amagar-me a la platja per sentir sons i tardes del passat, d'aquest món d'enyorança americana, perfumat de lluna, foc i rom. Si pogués enfilar-me a l'onada més alta i guarnida palmeres al record, escampant amb canyella totes les cales i amb petxines fer-lis un bressol, i amb petxines fer-lis un bressol. Néstor Pérez, muchísimas gracias. Gracias.